estat una reunió eh, cordial, efectiva, hem fet allò que volíem fer, que és expressar el que tenim candidat i que eh, la nostra intenció és que el candidat Puigdemont sigui, eh, abans d'acabar aquest mes de gener, el nou president de la Generalitat de Catalunya, el nou president del govern, eh, complint, donant sortida al mandat de les urnes, que és la restitució del govern de Catalunya, l'aixecament eh, del 155 i, per tant, eh, a partir d'aquí engegar l'obra de govern amb normalitat. Hem, hem volgut insistir en un, en un, en un valor que em, em sembla que és important, que entre tots vulguem protegir, nosaltres des de la política, vostès des dels mitjans, que és eh, l'obligació de defensar Uh, tots els 135 diputats electes al, al Parlament, eh, uh, 8 no van poder assistir al, al ple de Constitució, 5 no van poder votar. Això fent números vol dir que en la sessió constitutiva d'aquest Parlament hi van haver els representants de prop de 150.000 ciutadans d'aquest país que no van eh, uh, veure com els seus Uh, representants polítics podien participar amb normalitat de la sessió. Per tant, uh, amb el president Torrent hem insistit en aquesta obligació de defensar tots els diputats electes d'aquest Parlament, de tractar-los a tots de la mateixa manera, de protegir-los a tots de la mateixa manera i de dotar-los a tots dels mateixos drets. En aquest sentit, també m'agradaria fer una, una reflexió que és molt penso que és molt fàcil d'entendre i molt còmode de, de plantejar, que és si som un sol poble, que som un sol poble, també som un sol eh, Parlament. Per tant, no hi ha eh, diputats de primera, no hi ha d'haver diputats de segona. Aquesta ha estat una de les insistències, un dels plantejaments que hem formulat el president eh, Torrent. A, a partir d'aquí... Eh, també, eh, hem parlat de la delegació de vot. Eh, volem, eh, o tenim l'esperança, el convenciment, no l'esperança, sinó el convenciment que a partir de tots els mecanismes eh de la mesa don serà possible eh fer efectiu el vot dels nostres diputats que per una raó o una altra exili o presó la la seva presència a Brussel·les o la seva presència obligada a la presó doncs eh, puguin participar de la vida eh, política i que puguin participar també del debat d'investidura. Eh, uh, a partir d'aquí, no sé si els voldria destacar alguna cosa més. Mm, destacat també hi ha hagut un, un punt fluid de, de conversa. Eh, uh, tenim molt present que els països es construeixen evidentment de dignitat, de llibertat, de democràcia, però els països també estem obligats a construir-los fent valer allò que és el respecte a la memòria i fent valer també el respecte a les institucions. En aquest sentit, la propera legislatura ha de, tenir, ha de vetllar també per eh, el record, per la bona memòria, som marmesors del que va passar el dia 1 d'octubre en aquest país. Per tant, aquest també ha estat una un dels punts de de conversa, distesa, còmoda amb el president del del amb el nou president del Parlament, amb el nou president d'aquesta cambra.